Per donar-nos d'alta amb un grup de dins de la comunitat virtual hem d'anar a la pàgina web d'espurnanim.com i iniciar sessió amb les dades de l'alta. I la contrasenya que hem ficat. Un cop hem logat, a la part esquerra, si baixem una mica, trobarem, a part que hi ha tots els membres i altres elements, trobem tots els grups de la comunitat. Com que n'hi ha molts, podem clicar a la pestanya Veure'ls tots, i aquí tenim els 15 grups que actualment hi ha dins d'Espurnanim. És qüestió de buscar per aquí dins a veure quin dels grups us interessa, per exemple l'eines portables. Un cop sou dintre podeu veure la temàtica del grup i si us interessa seleccionar el botó Afegeix-te a eines portables. Un cop heu fet això, sou membres del grup i rebreu les comunicacions i podreu participar-hi activament. Podeu estar bé per començar a ficar un missatge de benvinguda. De manera que la resta de companys ho poden veure.